Perquè aquesta jornada... Bueno, primer, demanar disculpes. Aquí hauria d'estar el director, Gabriel. Era la primera vegada que tenia l'oportunitat d'obrir una jornada compartint. No ha estat possible per raons sobrevingudes. No, intentarem que estigui al final si ha acabat la seva, el seu compromís. Si no, la cloenda la faré jo. Intentaré anar superràpid perquè avui tenim, i és l'agraïment que vull fer, tenim la possibilitat d'escoltar més de 22 persones que estan treballant ara mateix en comunitat de pràctica, grups de treball, treball col·laboratiu, a la qual cosa jo crec que és una oportunitat molt bona d'anar directament al tema experiencial. Quines són les experiències que han funcionat, que no han funcionat, que estan aportant rèdits, que poden ser models o no poden ser models, i hem obert, hem intentat obrir a totes les persones que són alguna cosa avui en treball col·laboratiu. A la qual cosa, la primera, agrair a les ponents. La segona, als assistents. Aquestes jornades tenen sentit si n'hi ha un nivell d'inquietud i de necessitat per aprendre més del que jo crec que és un tema molt important avui en la formació corporativa. Aquesta és la 11a jornada. Van començar en una experiència pilot, anar provant, han anat contribuint evolucionant el programa i ens hem adonat que aquestes experiències estan ja molt arrelades a moltes organitzacions. Què vol dir? Que quan diem quina serà la formació corporativa el 2020-2025, tothom ens adona que la formació tradicional de catàleg té la vida limitada i tot el que és ofertar cursos hem de continuar en aquesta orientació, però progressivament reduint aquest model de formació. Ja està amortitzat, l'han explicat mil vegades, i el públic que està aquí precisament és el que no necessita que li expliquen el tema. Ja saben el síndrome de los mundos paralelos. Me'n vaig a la formació i torno a la feina. Ah, que guai, però al 10 minuts ja m'he oblidat, o la transferència... No cal continuar per aquesta via perquè tothom se n'adona. No per a tot. N'hi ha una part que quedarà de formació tradicional en l'aula, però la proporció serà menor. Se'n diu, i ho sabeu, que hauria d'estar al voltant del 10% de les activitats que programem. Però el que sí que estem d'enhorabona és en el 20% que diem que ha de ser aprenentatge social o a través de l'aprenentatge col·laboratiu. Jo crec que aquí ja estem en un nivell que podria ser un estàndard a Catalunya i també a la resta de l'Estat, que va molt més enllà de moltes coses que se'n fan a Europa i que se'n fan als països llatinoamericans. Estem en un nivell molt elevat. Fa temps van començar experiències de treball col·laboratiu i progressivament han agafat una embranzida i potència enorme. La prova està que avui treballarem amb més de 22 experiències que estan en l'àmbit local, en l'àmbit del centre de formació autonòmic, en l'àmbit estatal, i que ja suposen una massa crítica d'experiències. Ara caldria ordenar-les, aprendre de les que van bé, saber si es poden estructurar o no, o ja estan bé així. Cada organització ha d'apostar per les seves pròpies vies, però la proporció de l'aprenentatge social està ja molt ben representada, molt ben representada. Avui qualsevol centre de formació, si no en té comunitat, té grups de treball. Si no té grups de treball, té aprenentatge col·laboratiu, comunitats d'aprenentatge, el que sigui, però és una recepta que ja està donant els seus fruits. I finalment, una paraula sobre la jornada. Pensant sobre la jornada, vam començar a pensar en l'estiu, el Dani està per aquí, ens va ajudar, vam fer una proposta també a l'Escola d'Administració Pública, el Jesús Palomar està per aquí, vam treballar el dia, i al final no va prosperar i van dir, doncs treballem a escala, perquè no podem aprofitar tot aquest nivell d'esforç i de
i d'elaboració que havien fet ja cap al juliol, van aprofitar tot aquest element i van dir, per què no, deconstruint els components que han de tenir tot aquest, allò que en dient aprenentatge col·laboratiu. I la deconstrucció va sortir de forma natural. La primera part que tindreu ara la possibilitat d'escoltar és el moment zero, quan una institució es diga, a veure, de quina manera podria començar a proposar agrupacions d'aprenentatge col·laboratiu. Ho deixo de forma natural, que siguin els professionals, és un tema més de dalt cap a baix, és un tema que ens acomodem de forma híbrida, n'hi ha fórmules diverses i aquesta és la gràcia del tema. No, no, al final és la pròpia organització en els seus professionals que han d'optar i buscar quina és la fórmula. Aquí tindrem dues o tres possibilitats, algunes d'èxit i algunes també que no han prosperat. Potser perquè no era encara el moment de, el seu moment, Carles. Però, en fi, jo l'explicaràs tu. La segona part, hem fet tres tallers. No podien tots anar a tots, perquè no sortiria una jornada molt llarga, i vam fer un tema que és superimportant, que és la manera de ser eficient en la producció de coneixement. Serà el taller número un, i és la manera de quina manera ens organitzem per tal de que els... el període que hem de lliurar sigui ràpid, estigui ben fet, i això és tot un art, això no s'improvisa. Hem tingut grups de treball que no han prosperat perquè no tenien una bona metodologia o perquè no hi havia una forma adequada de gestionar el grup. A la qual cosa hem de dir, si n'hi ha grups que han funcionat prou bé, per què no aprenem? Aquesta serà la proposta del taller número 1. La segona és també un element gran en la gestió del coneixement, la transferència. No serveix de res si tenim producció acabada, si no saben interpretar de quina manera l'organització globalment és porosa i acaba incorporant el coneixement, a la qual cosa també és una reflexió que hem de fer. A vegades tenint els mitjans tradicionals ja cremats perquè la gent està farta de rebre mails o de rebre butlletins, newsletters, etc. I hem de buscar fórmules que siguin diferents. Tenim experiència d'on aprendre. Jo crec que el seminari 2 de transferència podeu trobar elements que jo crec que aporten alguna novetat per fer aquesta important tasca, que és la d'aprendre, la de transferir el que ja hem creat. I la tercera, l'assignatura pendent, que és la tecnologia. Jo aquí sóc molt escèptic, en el sentit que hem perdut tota una dècada en les administracions públiques, no s'ha invertit des de la pionera e-Catalunya que van treballar aquí i que no ha evolucionat. Està sostenida gràcies a la feina de la Cristina Fumadó i de la May Pararols, totes les persones que conformen l'Innogent, que l'han adoptada com una eina per a supervivents, perquè la volien tancar, però no ha vingut encara el que s'anomena cercles, que serà la resposta que hauria d'estar prevista per facilitar el treball col·laboratiu, que avui és una eina i és un element major, no ha arribat. Me'n costa, jo vaig parlar fa un parell de dies amb la persona que està treballant del CETITI, i la previsió és fer un pilot al 17, si surt bé el 18, no estem en 4 mesos en disposició de tenir-la. Tot i així, hi ha hagut grups que han treballat bé, fent servir el que tenien, l'E-Catalunya tenia experiències molt bones, i fent servir d'altres eines. Pues aquí la idea seria fer un debat, perquè al final sempre anem a petar el tema, de quina manera podem ser eficients per fer la col·laboració i acabem en la tecnologia, acabem de quina eina, hem de recórrer a les pròpies. Aquest és un debat que jo crec que és molt important perquè al final és el gran facilitador i les institucions ara mateix no, hem de manegar-nos en el que tenen. I finalment, l'última part, que és també un element importantíssim que farem una altra vegada al plenari, serà la dinamització. I tenim experiències molt bones de persones que han dinamitzat bé l'entorn i d'altres que no han estat tan bones. Aquí la idea seria quin és l'ingredient màgic que fa que això sigui d'èxit i que funcioni. Doncs és un element també com per reflexionar. A la qual cosa torno a agrair a les persones que han vingut a posar la seva experiència i als moderadors també de les diferents tallers i plenaris, l'amabilitat que han tingut d'acompanyar-nos,
I sense més, jo ja donaria pas, Mireia, a la primera de les taules rodones. Gràcies.